Recordo que les carreres en costa, no vull nomenar gaires noms perquè me'n deixaria molts, però el conde, el Ricardo Fargas, un aplaudiment per Ricardo Fargas, que va ser un dels grans guanyadors, i després per la parella Simó Pou i Francesc Tombes, de Derbi. Un aplaudiment per aquests pilots, sisplau. Bravo! Bravo! Vinga, aneu vinguent cap aquí, més gent cap aquí, sisplau, això és... Aviam, sí. Es que sí, Venga, venga, que sabemos que hay gente en la calle todavía. Todos para adentro, por favor. Venga, la gent... Todo el que lleve una moto, que lleve sangre motera, sangre roquera, que entre para adentro. Vinga, que començarem la festa. Falta gent. Hi ha més gent aquí al carrer que aquí, això no pot ser. Vinga, la gent que està al carrer, entre tots els que esteu aquí, anem a l'entrant i farem aquesta festa del motor, aquesta festa que fem aquest matí, amb motiu dels 100 anys aproximadament de les carreres en costa. Vinga, més gent cap aquí, veniu cap aquí que farem els sorteig. Tenim molts regals per fer-vos i, entre tot, volem donar les gràcies a totes les persones que avui heu vingut aquí i ens heu ajudat i heu col·laborat amb la vostra presència en aquest acte que es fa a motiu dels 100 anys de les carreres en costa de moto. Sisplau, aneu vinguent cap aquí, més gent.